Com ens costa això? Segurament moltes de vosaltres en llegir-ho pensareu, ja vaig tard, perquè porteu tota una vida donant tones i tones de moratòria a dret, i si la vostra veueta interna o algú altre us diu que hauríeu d'estimar-vos més vosaltres, tenir més cura de vosaltres mateixes, aprendre prosalímics, etc., segurament aparteu el suggeriment convençudes o convencent-vos de que no teniu temps. Sabem que això del temps és una excusa que ens posem, que sovint el que ens passa és que creiem que hem de carregar el món sencer a les nostres espatlles, que aprendre a dir no o crear el nostre espai per estimar-nos i cuidar-nos deixaria els altres desatesos i fins i tot pensem que seria un acte d'egoisme. Podem canviar tot això, a poc, fent petites passes i posant-nos fites assolibles. Ens hi va la nostra salut i mai és tard per començar. En els vídeos que vagi penjant us aniré deixant exemples de petits moments amb els que podem començar fent això sense consumir gaire temps i de manera molt senzilla. Si voleu començar a obrir aquest espai-temps per donar-vos amor, cuidar de vosaltres mateixes i necessiteu ajuda o una empenteta, poseu-me un missatge privat i en parlem. Gràcies i fins aviat.